Benvinguts en aquest nou vídeo. Aquest vídeo ens servirà com a antesala d'entendre com es fa un abatiment. Per poder fer un abatiment necessitem utilitzar dos parelles de rectes notables, que en direm, que són la recta horitzontal i la recta màxima pendent, o la recta frontal i la recta de màxima inclinació. Tenim aquests dos plans i anem primer de tot a buscar una recta, o en aquest cas horitzontal. Comencem pel primer pla i recordem que una recta horitzontal és aquella recta a la qual tots els punts tenen la mateixa cota. En aquest cas d'aquí, fixem-nos que les rectes que en diem de contorn del triangle ja n'hi ha una que tots els punts estan a la mateixa cota. Per tant, aquesta recta d'aquí és el que en direm una recta horitzontal. Llavors, la recta horitzontal ens la marcarem la recta horitzontal, que serà aquesta d'aquí, recta horitzontal, que és aquesta, i aquí, en el pla horitzontal, és aquesta. Recordem que una recta horitzontal, la seva projecció en el pla horitzontal està en veritable magnitud. Per tant, aquesta d'aquí posarem R horitzontal i direm que està en veritable magnitud. I aquesta d'aquí serà R horitzontal primer. Doncs a partir d'aquesta recta, el que treballarem en aquest vídeo és una altra recta que té relació amb ella, que és el que en direm la recta de màxima pendent. La recta de màxima pendent és aquella recta que ens indica la inclinació que té el pla respecte al pla horitzontal. Què vol dir la màxima que ens indica la inclinació? Doncs ens donarà l'angle d'inclinació del pla. Per exemple, si jo agafo un pla així vidriat, de vidre, el que jo puc fer en aquest pla, jo puc fer moltes rectes diferents, però n'hi ha una que en direm que és una recta de màxima pendent. Si agaféssim qualsevol recta i miréssim la inclinació que ens fa la recta aquesta respecte a la projecció seva en el pla horitzontal, tindria una inclinació. Aniríem des de qualsevol recta, com ara aquesta, que té una inclinació molt baixa, i aniríem augmentant la inclinació, el pendent, que en direm, ens indica el pendent, aquesta recta, doncs fins que arribem a un punt que la recta aquesta és perpendicular a una recta horitzontal, a la recta que tinc de base. Aquest punt d'aquí és el que té màxima inclinació de la recta respecte al pla horitzontal. A mesura que girem cap al cantó contrari, anem reduint aquest desnivell. D'acord? Per tant, en principi el que diríem és que si jo tinc un pla horitzontal i tingués un pla inclinat aquí sobre, imagineu-vos que tinc un pla inclinat, si jo traço una recta que en direm recta de màxima pendent, que seria aquesta, que és perpendicular en el pla, aquesta recta, si jo projecto aquest punt A, el projecto verticalment fins al pla horitzontal, i traço aquesta recta aquí, que també és perpendicular a aquesta recta, aquest triangle que m'indica, aquest triangle que m'indica, em dona un angle d'inclinació, em dona aquest angle entre aquestes dues rectes, aquest triangle que em genera, em dona un angle d'inclinació. Doncs aquest angle d'inclinació és la inclinació que té aquest pla respecte al pla horitzontal. Doncs anem a buscar aquesta recta. Aquesta recta el que té, com ja vam veure en algun altre vídeo, les rectes perpendiculars només es poden dibuixar una recta perpendicular a una altra amb dièdric quan una de les dues està en veritable magnitud. En aquest cas d'aquí tenim aquesta recta, que és l'horitzontal, que està en veritable magnitud. Doncs jo puc traçar qualsevol perpendicular a aquesta recta i pot arribar a ser una recta de màxima pendent. Llavors anem a fer-ne una. Anem a fer en vermell, per exemple, i anem a fer una recta de màxima pendent en aquest pla. Doncs agafem la recta horitzontal que està en veritable magnitud, sobretot recordem sempre que està en veritable magnitud, i traço una recta perpendicular a ella. Respecte, jo puc traçar-ne dues, per exemple, podria traçar aquesta respecte a C, perquè aquest punt C ja el tinc en el pla vertical, o podria traçar una altra recta qualsevol. Imagineu-vos que agafo aquesta altra recta d'aquí, imagineu-vos que agafem aquesta altra recta. Les dues poden ser rectes de màxima pendent. Per què dic poden? Perquè ara només tinc una projecció, em falta trobar la projecció vertical.
Llavors, el que em generen aquestes dues rectes és per pertinença, recordem, agafem els punts extrems, ABC, agafaríem aquest punt d'aquí D, aquest punt d'aquí E i aquest punt F. Doncs el que he de fer és traslladar-los en el pla vertical i llavors unir-los. Comencem pel D, el punt D està sobre la recta horitzontal, per tant el trasllado cap amunt i aquest punt d'aquí és el D'. El punt F està sobre el segment AC, el pujo, el segment AC seria aquest punt d'aquí, F', i el punt E està aquí sobre la recta horitzontal, pujo, i per tant aquest punt d'aquí és el punt E. I ara traço la recta. Ara ens fixarem que, com que recordem que amb dièdric, dos rectes que són paral·leles, és a dir, dos rectes de màxima pendent passaran paral·leles sempre d'aquest pla. Llavors, les dues projeccions que van de sortir aquí dalt són paral·leles. Per tant, venim aquí, ajuntem el punt C i el C' i D'. Tenim aquí la recta de màxima pendent i si vinc cap aquí i ajunto aquests dos, fixem-nos que també em són la recta de màxima pendent. Doncs marquem això d'aquí com a recta màxima pendent i aquest d'aquí també és recta màxima pendent prima. I no estan en veritable magnitud, d'acord? Només estaran en veritable magnitud en el cas que el pla aquest fos un pla que fos vertical. Llavors una recta perpendicular amb un pla vertical, amb una recta horitzontal, sempre serà també en veritable magnitud, però en aquest cas no ho és. En aquest cas, què hem vist? Hem vist que ja teníem una recta de contorn que era horitzontal. Anem a fer el mateix, però en aquest altre pla d'aquí. En aquest pla no tenim una recta horitzontal, llavors el que hem de fer és generar una recta horitzontal. Doncs el primer que farem serà agafar fer una projecció d'una recta en el pla vertical que tots els punts tinguin la mateixa cota. Per tenir la mateixa cota, el que hem de fer és una recta que és perpendicular en aquestes línies de correspondència. Llavors, podem utilitzar aquest punt mateix, per exemple, aquest punt del mig, o podríem utilitzar qualsevol punt. Jo normalment utilitzo el punt que està entremig. Per tant, agafem aquest punt d'entremig i tracem una recta, en aquest cas, horitzontal. Marcarem amb els mateixos colors. M'agafo aquest punt i el baixo. És una recta que ha de formar part del pla. Per tant, per pertinença, la recta horitzontal serà una recta que passarà per aquests punts d'aquí. La podem allargar, d'acord? Aquest punt d'aquí li podem ABC, aquest punt li direm D i D'. Doncs aquesta és una recta horitzontal, prima, i aquesta és una recta horitzontal i que estarà en veritable magnitud. Importantíssim. I ara anem a fer una recta perpendicular a ella. Per què? Per trobar la recta de màxima pendent. I farem el mateix. Agafem la recta horitzontal i anem a buscar una recta perpendicular. Fixem-nos que aquí, en aquest cas, els punts ens queden molt just aquí, doncs el que farem serà directament trobar una recta qualsevol. Llavors, agafo aquesta d'aquí. Recordem que hem dit que tot això ha de ser perpendicular, sempre, importantíssim. Marquem aquí un angle perpendicular. I ara pugem aquests punts D, tenim E i tenim F. Agafem aquests punts, fem una recta vertical, línia de correspondència en la mateixa direcció que sempre, i passem al punt. L'F està sobre el segment AC. Per tant, aquest punt d'aquí és F'. I l'E està sobre el segment AB. Per tant, AB, aquest punt d'aquí, E'. I la recta de màxima pendent serà aquesta recta que tenim aquí. Aquesta recta és una recta de màxima pendent. Recta màxima pendent prima i aquí recta màxima pendent. Bé, vaig a dibuixar dos triangles més i anem a buscar l'altra recta, la recta frontal i la recta de màxima, que en direm màxima inclinació. Bé, ja hem trobat les rectes horitzontals i les rectes de màxima pendent, però també us he dit que el pla, el que ens donava la recta de màxima pendent, que és aquesta d'aquí, no? Aquesta seria la recta de màxima pendent,
RMP. Aquesta recta màxima pendent amb la seva projecció, que aquesta seria la projecció, ens dona un angle d'inclinació. Doncs bé, anem a buscar l'angle d'inclinació. En els vídeos anteriors hem vist ja com es feia un canvi de pla, doncs el que farem serà un canvi de pla amb la direcció de la recta en veritable magnitud. Llavors agafem aquesta direcció de la recta i ens portarem només un segment de la recta màxima pendent, perquè només ens interessa trobar la inclinació que té. Per tant, agafem aquí, tracem aquests punts, el punt F està molt més amunt, té molta més cota que el punt E, i ens agafarem una línia de referència. Hem de buscar, per transportar, per fer un canvi de pla, que seria, si és un pla vertical, hem de fer un canvi de pla vertical, hem de trobar les dades que ens dona aquest canvi de pla, ens dona la cota. Doncs hem de buscar la diferència de cota que té F respecte a E. Llavors agafarem i traçarem aquí una horitzontal per E. Per tant, aquesta distància que hi ha d'aquí a aquí, aquesta distància, això, aquesta seria la cota 1. Ara ens hem de fer el mateix, anem a portar-ho cap aquí. Llavors, recordem, si jo vull transportar el punt F, el que faig és baixo amb la línia de correspondència, tinc un retolador, F, el baixo en aquesta direcció, fins que arriba a F. Llavors canvio de direcció de correspondència, que és aquesta d'aquí, arribo a la línia de referència i he de transportar aquesta cota fins aquí. Llavors m'agafo el compàs i el transporto aquí. I aquesta distància és la cota. La marco aquí perquè sapiguem què és el que hem fet. Tenim aquesta cota d'aquí. I l'hauré de marcar aquí en vermell, com he fet aquí. Per tant, aquesta distància d'aquí. Aquesta distància d'aquí és C2. I aquesta línia d'aquí, que ara dibuixaré, que hem dit que era vermella, aquesta és RMP, que està en veritable magnitud, per tant ho poso en majúscules, veritable magnitud, i aquest d'aquí seria el pla horitzontal, que el puc marcar amb un altre color, m'ho puc marcar per exemple amb color blau. Doncs aquest pla horitzontal, respecte a aquesta recta màxima pendent, ens dona un angle d'inclinació que és aquest d'aquí. Aquest és l'angle d'inclinació. I aquí direm, aquesta és l'alfa, que seria l'angle d'inclinació. Llavors, simplement agafant un tros de recta i fer un canvi de pla d'aquesta recta, i el que puc trobar és l'angle d'inclinació respecte al pla horitzontal. Doncs ara anem a veure com fer el mateix, però no respecte a una recta horitzontal, sinó una recta que serà la frontal, i la recta màxima d'inclinació, que serà la que tindrà relació amb la recta frontal. Però ho veiem en el pròxim vídeo. Vinga, ens veiem pel canal. Adeu!